Sagra 2. Vides sense oremus 4. Catàstrofe econòmica, cocaïna. No en tenim cap de cas nou. El jove que no plega la nit està passejant pel parc del Salse, parlant a sols. Diagnòstic? Doctors, problema d'amor. Sembla d'aixòs joves curiosos de la mort que tenen por quan la veuen a prop. Decidit? No crec. Tots molt pàl·lids, que tremolen les mans. En deixar-lo al jardí he trepitjat darrere d'ell una branca seca i s'ha girat de sobte encara l'espai. Bien, por nerviosa. Aleshores no n'hi ha perill encara. La seva fitxa? Així està. Sense nom. Empleat de banca. 25 anys. Sou 80.000 pessetes. Desengany d'amor. Té un llibre de poemes inèdits. Un romàntic. De totes formes, no crec que n'hi hagi perill, però avisa als violins que toquen música de Chopin al bosc a Boqueta nit. Això li anirà bé. La dama del pavelló verd? La dama trista està al jardí de l'Hort. Vigilada? Per a què? L'he estat observant aquest. Ha visitat totes les nostres instal·lacions. El bosc de suspensions, el llac dels ofegats, la sala de gas perfumat. En principi tot li pareix excel·lent, però no s'acaba de decidir per res. Només li agrada plorar. Deixa-la. El plor és tan saludable com la suor i més romàntic. Cal aplicar-lo sempre que siga possible de la mateixa manera que la medicina antiga aplicava la sangria. És que el mateix li passa al professor de filosofia. Ja s'ha llançat 3 vegades a l'estat i les 3 vegades ha tornat a eixir mal. Perdonen, doctor, però crec que en aquest moment cap dels nostres clients té el propòsit seriós de morir. Crec que estem fracassant. Paciència, Han. Tot arribarà. La casa del suïcida està basada en el més absolut respecte als seus acollits i en el culte estètic i filosòfic de l'amor. Esperem. La dama trista. Senyora? Perdonen, doctor. He seguit els seus consells amb la millor voluntat. He plorat tot el matí. M'he assegut sota el salze mirant fixament l'aigua. I res. Cada volta em trobe més covard. Ha vist el nostre darrer catàleg de dins? Sí, els colors són meravellosos, però el gust deu de ser horrible. Pot afegir un poc de menta, d'espígol. No sé. El llac també m'agradaria, però és tan gelat. No sé què fer, doctor. Què pensarà vostè de mi? Perdeu, senyora, li assegure que no tenim cap pressa. Gràcies. Morir és meravellós, però matar-se... Digue'm, doctor, en passar pel jardí he sentit un mareig estrany. I ses plantes no estaran enverinades? No, senyora, encara no hem descobert la forma d'enverinar un perfum. Llàstima. Seria tan bonic que què no ho assagem vostès? Si vostè vol, ho assatjarem. Proveu. Jo tampoc tinc pressa. Puc Sí. esperar. Si és aixina, no es preocupe. Tingui la seguretat. És vostè molt amable. Bon dia. Ja ha triat vostè el seu procediment? No, encara no. Pensava... Tenim un salts especial per enamorats, un llac de llegenda. Si li agraden els clàssics, podem oferir-li un ram de roses a màsquil, model Cleopatra, el bany calentet, la cicuta socràtica. Per a què tant? Quan la vida pesa, hi ha prou amb un arbre qualsevol. Ah, perfecte. Suspensió. Talla de coll, 37. Llarg. 37. Té preferència per cap dels arbres en especial? Calle, no puc sentir-ho. Que vostè la xilor d'un funcionari. És odiós sentir parlar així de l'amor. Perdó. Esperi un moment. Si no està decidit encara, eixa galeria no deu traspassar-les fins que no siga l'hora decisiva. Al jardí de la meditació. Per allà. Gràcies. Li cal cap altra cosa? Licors, música, un llibre? Res, gràcies.
llàstima, tan jove, un desengany d'amor. Això per ells. Però si és un xiquet, de tota manera, quina sort que té. Si jo almenys tinguera una història d'amor per recordar-la. I així a tots. Molt de plorar, molta tristesa poètica, però a l'hora de matar-se així no es mata ningú. Paciència, ans, tot arribarà. Esperem. Cap ordre per avui? Sí, escolta, revise la instal·lació elèctrica. La darrera vegada que el professor de filosofia es va llançar al llac, no van funcionar els timbres d'alarma. Ho faré. No, no vull morir! No vull morir! Vas, deixa'm ser així! On va? No ho sé, a l'aire ajude, a la vida una altra vegada. Qui va per ahí? No, ningú. He vist una ombra, l'he sentida riure. Vinga, vinga, al·lucinacions. Qui és vostè? Doctor Roca, director de la casa. Per què em fan vostès això? Esos sables, el cor despensade? Esa música invisible? Esa galeria que pega voltes i voltes és horrorós. Mire, vostè està dominada per una por pueril, però li assegure que res d'això és veritat. Vol vindre vostè amb mi? No, no m'expliquis així. Mire, senyoreta, no sé qui és vostè, ni per què ha vingut així, ni per on ha entrat, però no importa. Però així està la porta. A l'altra banda del llac estan les muntanyes. Darrere està la ciutat. És vostè lliure. La ciutat d'una altra vegada. Per què ha vingut vostè així? Sap vostè on està? Sí. Va ser ahir. Havia sentit parlar d'una casa de suïcides i no podia més. La fam, la soledat. Ha viscut vostè sempre a sols? Sempre. Mai he conegut ni amics, ni germans, ni amor. Treballa vostè? Més del que podia resistir. I en tantes coses. Primer vaig ser enfermera, sap? Però no servia. Es prenia massa afecte al malalt. I era tan cru després voler morir. Bé, voler sanar i marxar també per sempre. No va tornar a veure a ningú d'ells? Cap. La salut és massa egoista, sap? Sols un em va escriure. Però des de tan lluny. S'havia fet al Canadà a tallar arbres i fer-se una casa i ficar-se dins en una altra dona. Què va ser el que la va decidir vindre així? Va ser aquí. No podia més. Estava sense treball des de feia 15 dies i tenia fam. Una fam dolorosa i bruna. Una fam tan cruel que em produïa vòmit. En un carrer fosc em vaig ser un home i em va dir una grosseria bestial i em va ensenyar una moneda. I era tan fort allò que vaig començar a riure com si estiguera loca. Fins que vaig caure a terra plorant d'ois de vergonya, de fam i sussada. Entenc. No ho entenc. Si entre els arbres i les muntanyes no es poden entendre aquestes coses, sap? La fam i la soledat verdaderes sols existeixen a la ciutat. Bé, allà sí que uses escenes soles davant de millors deserts indiferents i de finestres il·luminades. Allà sí que se sap el que és la fam, davant dels restaurants i dels aparadors de luxe. Jo he sigut model a una casa de modes. I mai fins aleshores havia sabut com és de trist després. Dormir sola, despullada de cent vestits, i a més dits plens de records de pell. Espere que no serà l'enveja pel luxe el que li ha produït la seva desesperació. No. Mai he demanat massa la vida. Però és que la vida no m'ha vingut donar res.
qualsevol. D'entrar per fi en la vida nova amb un company de viatge. Vaig anar. Va intentar trobar ese company de viatge? Per què? Quan vaig arribar així ja no sentia més que la por. Vaig prendre per aquestes galeries, em va aparèixer per un ombra que em buscava i vaig eixir corrents. Va ser com tota una crida de la meva sang. Aleshores vaig comprendre el meu gran error. Venia fugint de la soledat. I la mort és la soledat absoluta. Magnífic, xica. La seva joventut l'ha salvat. Vostè ja no em necessita a mi, però jo potser sí la necessito a vostè. Però jo què puc fer? Vostè que no li demana res a la vida, més que una mà amiga i un racó calent. Té molt a ensenyar així a molta gent que té diners i l'amor i es pensa que és desgraciat. Ajúdense a salvar-la. Si jo no sé res. Vostè és una infermera. Faig així com la nostra infermera d'ara. Té vostè moltes ganes de tornar a aquesta ciutat on no ningú l'espera? On he d'anar? Així. Sí? Així. La meva taula sempre està manida. Vol acceptar també la meva mare? Gràcies. No li demane mai res a la vida. Confie, tingui esperança. I jo li promet que un dia la vida li donarà una sorpresa més. Galeria del silenci. I a part, has vist? Salsa de cedroborats en cordes penjades per a les engronsadores. Dóna més gràcies ara mateix. Gràcies, xorre. Quin aspecte més estrany té tot això? Enxissador. Sí, enxissador però estrany. De segur és un d'eixos paradors de turisme per anglesos i enamorats. Just en el que ens cal a nosaltres. Ai, quines vacances, Ferran. Veus? Sempre hauries de deixar-me conduir a mi. Te fiques d'esquena als mapes, te fiques per les carreteres per on no va ningú xafant l'accelerador als creuaments i sempre deixes algun lloc inesperat i meravellós. La primera vegada que em vas deixar el volant vam descobrir unes runes gòtiques. La segona és la van pegar contra un castanyo d'Índia. però no es va trencar res més que el cotxe. I aquella cabana de pescadors on ens van arreplegar. I aquella ferida que et vas fer al muscle. Que bé que et parava aquell gest trist, Ferran. No te l'havia vist mai. On vas ser? Era una costa, el Cantàbric, el Bàltic, no me'n recordo. Jo tampoc, però era un mar autèntic, sense casinos, sense banyistes, i en uns homes roses i grans que cantaven a cor. I ara? Què em dius ara? He estat un bon timoner. Magnífic. Em vas dir, tenim una setmana de vacances al diari. Anem a refugiar el nostre amor a algun racó tranquil i feliç. Així entens. Decididament ens quedem així. I a on millor? Si tot ha estat providencial en aquest viatge. Vaig prendre esta carretera perquè no figura la guia. Just en arribar se'ns va acabar el carburant i en baixar del cotxe una oroneta va botar cap a la dreta. Bon auguri. Ja ho veurem. Però bueno, és que no hi ha ningú en aquest hotel. Iuhu! No ningú. Millor, la muntanya i nosaltres. Què més es cal? En nom d'Espanya, prenem possessió d'aquesta illa deserta. Hurra, capità! Hurra, timoner! Com anomenarem aquest racó feliç? Com s'anomenen tots els racons de la terra on estem tu i jo? El paradís! El paradís! La serp? Pobres, vostès també? Senyora? Quina llàstima. Tan feliços i volent-se el Sina. Nòvios, veritat? Quina llàstima, senyor. Per què li farà tanta llàstima a aquesta dona que siguem joves i feliços? No ho deu d'haver segut mai. Has vist quin semblant melancòlic? Malalta del fetge, de segur.
Ho sent per tu, Xole. M'havies promès dur-me al paradís, però me pense que m'has posat dins d'un balneari. Me parece que tampoco es un balneario. Ah, no? Mira, Sócrates, segle V de Grècia, Cicuta. Larra, segle romàntic d'Espanya, Pistola. Séneca, siglo I de Roma, sangría. Y así, ven muerte tan escondida que no te sienta venir, porque el placer de morir no me vuelva a dar la vida. Santa Teresa. Ah, que mos hem ficat dins d'un convent? Convent? No me digues. El claustre de Murtra en un sortidor, les files d'hàbits blancs per les galeries, els maitins... Seria magnífic. Sí, per al turisme, però no me pareix lo més apropiat per a una parelleta de vacances. Una parelleta. Dit així, apareixem una parella com les demés. I no, la parella, la única. Qui s'ha volgut al món abans que tu? Ningú. Qui gosarà voler-se després? Ningú. Capità. Timoner. Sara de la Cicuta. Lliure. Aquí. Sala de la Cicuta. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Dimoni! Ai, què? Este llibre, mira, el suïcidi considerat com una de les belles arts. On vas ficar un maletí? Me pareix, Joli, que no te torna a deixar a volar. Alto, deixa-te volar. Som periodistes, i quan un periodista tropessa en una cosa sensacional, no es parrenen, encara que el que tingui al davant siga un rinoceront. Deixa-se volar. I els atenen a vostès. No, només havíem entrat a pegar una miradeta. Molt interessant, molt interessant. Calma, Soler. Desconegut senyor, permetam que em presenti. Ferran Sara, periodista, especialitzat en reportatges sensacionals. Soler, la meua companya, la meua núvia i ninfa Egèria i estrella polar, la parella més feliç de la Terra. Tant de gust. Però si de veres vostès són una parella feliç, què dimonis han vingut vostès a fer així? Saben vostès on estan? Han vingut voluntàriament? Hem arribat fatalment, conduïda jo. I saben vostès on estan? No, però ho sabrem de seguida. Això, si jo no m'oposo. Inútil oposar-se, som periodistes. Si vostè ens fa fora per la porta, tornarem per la finestra. Disfressat d'inspectors de telèfons, de venedors de fruita o de repartidors del gas, ens tindria vostè així sense remei. Nosaltres no ens fem arrere, encara que el que tinguem davant siga un rinoceront. Però Em perdonaran vostès si es dic que, com tots els éssers feliços, són vostès una mica impertinents? Perdonat, però entenc que el sensacionalisme avui dia és de cultiu molt difícil. El món produeix cada volta menys coses interessants i el públic, en canvi, cada vegada més fam d'elles. Vostè no sap la nostra angoixa d'exploradors a la recerca d'allò interessant. El nostre goig professional quan tropecem en una banda de segrestadors, en un adulteri bonic. ai, la tirania del públic i després la tirania del director, tot li sembla poca cosa. Per al mes que ven s'ha encarregat un esvaït de la Guaiana, un parc quíntuple, una aurora boreal. No és treball fàcil, no? Vostè no sap el que és recórrer un món de temes esgotats per a trobar la beca sensacional que el públic espera sempre. La serp de mar que diu nosaltres als diaris. I vostès pensen haver trobat així la seua serp de mar? No, però ja hem vist la cua. No ens tanquen les portes. Ajudem, doctor. Està bé. A veure, de veres són vostès una parella feliç? Com n'hi ha hagut una altra. Malaltia? No tant. Problemes espirituals? No n'existeixen. Amor? Tot n'és Dificultats materials? Nosaltres? A nosaltres ens deixen vostès esta nit en una selva del centre d'Àfrica i demà al matí prenem cafè amb llet. Què és envetat? En aquest
cal, jo puc facilitar-los la seva tasca, però a canvi vostès em poden fer a mi un gran favor. A les seues ordres. Mire, per al bon funcionament d'aquesta casa necessitava jo trobar els dos extrems opostos de la fortuna. Una vida derrotada, sense principi, sense fi, i una vida audaç, valenta, enamorada. La primera cosa la acabé de trobar fa un moment. Volen vostès fer així de vida feliç? A les seues ordres. Estem de vacances. Aleshores, com a col·laboradors i amics. Soler? No, per favor. M'han de prometre que no escriuran ni una paraula fins que no coneguen a fons la institució. Van conèixer vostès al doctor Ariel? El doctor Ariel... Sí. Sí, el doctor Ariel. Està bé, no el van conèixer vostès. Bé, el doctor Ariel va ser el meu metge. Ell va viure víctima d'una estranya fatalitat. Tota la seva família, son pare, son avi, son besavi, es van morir suïcidant-se en plena flor de la vida quan acabava la seva joventut. Aquesta idea va obsessionar al doctorat i va dedicar tots els seus estudis a la biologia i la psicologia del suïcidi, endinsant-se en esta part desconeguda de la vida. Quan va veure que li arribava la seva hora, es va retirar a aquestes muntanyes, va canviar d'amics, d'aliments, de costums, va vindre així, llegia els poetes, fer llargs passejos pel dia, es banyava a les aigües gelades i per la nit escoltava música de Beethoven. I així, aquesta casa va morir de mort natural, vencedor del seu destí, als 82 anys de felicitat. Però que molt bonic. El doctor Ariel va deixar escrit un llibre meravellós. Ah, sí, el suïcidi considerat com a una de les belles arts. El coneixen vostès? No fa molt que lo coneixia. Miren la dedicatòria. Als meus pobres amics els suïcides. A estos pobres amics, el doctor Ariel va deixar molt bé. Va deixar tota la seva fortuna, amb la qual es va construir aquesta llar del suïcidi. I el doctor Ariel em va deixar a mi la seva direcció, i on vostès tenen la seva. Fins així tot va bé. Però si finalment el doctor Ariel va morir feliç, a què la fundació d'aquesta casa? Ahí es comença el secret. Això aparentment és una extravagància del doctor Ariel, però en el fons intenta ser un sanatori. Així pareix el club del perfecte suïcida. Tenim els millors de l'IMS, tenim cel·les individuals i col·lectives, banys amb música i roses, festins Borgia, tanyadors d'arpa. Quan el desesperat entra així, el primer dia, el primer que pensa és allargar el temps del seu propòsit. La seva sentit heroic de la mort és el desraonat. Així ho troba tot tan natural. I mira, la primera nit, molts d'ells demanen aliment. Altres arriben fins a dormir unes hores. I tots, acaben dormint. És la primera etapa. Magnífic. Segona etapa? Etapa de meditació. El malalt passa llargues hores en silenci i soledat. Es tanca la cel·la. I després demana llibre. Després busca companyia. Va interessant-se en el dolor del germà. Comença a sentir una piadosa tendresa que espera. I un dia hi se'l cap. I fins que es sorprèn acariciar una rosa. I comença la tercera etapa. La darrera, la definitiva. L'ànima es tonifica al pas dels músculs. El passat va perdent forces i ombra. 100 petits camins s'obrin davant d'ell, eixamplant-se, florint. Un dia veu un llauraor suant, caminant al sol. Un altre dia veu les pomes novelles i rompre a l'arbre. Un altre dia veu una parella besant-se i mossegant-se el riu. I un deler calent de viure s'enganxa dins d'ell. Aleshores, Histeri s'aporta, es comença a córrer, no gira el cap. Ja no torna mai més. Està salvat. Preciós. Sembla una balada escocesa. No està mal. Periodísticament seria més interessant que es mataren. Però digue'm, aquest sistema no està massa
confiat en la bona disposició del client. No han tropezat vostès mai en el que està en el suïcidi autèntic, en el que està desesperat sense remei? Per desgràcia, tot el que arriba així és l'indecís. El suïcidi autèntic ho fa en qualsevol lloc sense tindre el més mínim respecte, ni a la tècnica ni al doctor Ari. Volen vostès ajudar-nos? A les seues ordres, és d'ara mateix. Aniré a les seues habitacions. Trau tu les maletes del cotxe, fatal. Sí, vaig. Aniré jo mateix. Mos permet fer una entrevista primer? No, per favor, això sí que no. Els tinc que dir que els malalts són molt desconfiats i no solen obrir el cor a servir. Tinguen molta prudència. Per favor, molta prudència. Aquell jove que ve que va ser, és un malalt? Sí, és. Així li diuen l'amant imaginari. Va arribar ahir. És un romàntic. Per tant, està per la dutxa freda. Sí, miren la seva fitxa, però amb discreció. Sobretot, naturalitat. Naturalitat legal. Perdó, companys? Funcionaris. Ah, funcionaris. Estigues un moment, perquè no se senta. Té un Vol prendre alguna cosa? Té vostè un aire molt fatigat. Gràcies. Vull acabar de seguida. Avui mateix traspassaré a darrera porta. Ha triat vostè ja el seu procediment? Vostès també? Callen! Perquè és gelat així, odiosament gelat. Jo esperava trobar un cor amic. Contra vostè d'aquest cor. Hem vist la seva fitxa. Desengany d'amor. Els agradaria tant conèixer la seva història? De veres l'escoltarien vostès? No sé si valdria la pena. I per què no? Vol vostè contar-nos-la? Gràcies. Jo era un treballador de banca. Feia números pel dia i versos per la nit. Sempre havia somiat aventures i viatges, però mai no n'havia realitzat cap. Un dia vaig anar a l'òpera. Cantava Corallaco al paper de Margarida. Una dona esplèndida. La conec, ha donat molt que fer al rotogravat. Corallaco va cantar tota la nit per a mi. No la il·lusió, no. Els seus ulls es clavaven als meus des de la part més alta de la galeria. Cantava i plorava i moria per a mi només. Aquella nit no vaig poder dormir. L'endemà vaig fer malament tots els números al banc i vaig tornar al teatre 2 hores abans de començar l'actuació. Tornaven a fer el Fausto. No, era Madame Butterfly. Però el fenomen es va tornar a produir. La nit anterior eren 2 ulls blaus i unes trenes roses. Ara eren 2 ulls d'armera negra i un quimono d'estrella. Però el mateix abraç de llum entre els dos. Al banc, tots els diners passaven per les meues mans. Vaig prendre una quantitat del meu sou de 2 mesos. Li vaig enviar un ram d'orquídees i una targeta. Després què? Digué. Després va ser la felicitat. Els vaixells i els grans hotels. Viena, El Caire, Xangai. Es van besar un dia entre el sicomoro i el endemà en un jardí de loto. Jo, miserable empleat d'una banca espanyola, he abraçat en tots els idiomes a Margarida i a Madame Butterfly, a Brunilda i a Ceresade. Enhorabona, i què més? Res més? Res més? Per tant? Perquè em miren així. No me creuen? Es jure que és veritat. Jo he sigut el gran amor de Corallaco. És veritat. És veritat. No és veritat. Es jure que sí, perquè no havia de ser-ho. Què tinc jo per a que no em vulgui una dona? No és per vostè, home. De segur és un bon xic. Però és que ha contat la història d'una manera...
la veritat, vostè. Parli'ns en confiança, com a dos amics. Té vostè raó. Per a què mentir si no me creu ningú? I encara dic mitja veritat. És cert que he destrossat la meva joventut damunt d'una taula d'una casa de banca. És cert que Cora ja quan mirava mentre cantava. I és cert que vaig furtar per ella. Però els amors i els viatges només els he somiat. El endemà, quan vaig anar al teatre, el teatre estava ple de decorats bruts i de baúls. El meu rap l'havia llançat al racó i la targeta sense obrir. El desfalco que vaig fer al banc i un ram d'orquídees xapades. Però això no cal que ho sàpiga ningú. Deixeu-me contar aquesta història a tothom. Necessite que la creguen tots. Necessite creure-la jo mateix i després morir feliç. Ben, doctor, no li diguin a ell res de res. Ell és vell i no pot comprendre cap d'aquestes coses. No troba vostè encara el seu procediment? No, són tots massa macabres. En canvi, sempre se poden trobar matisos. Li he demanat al doctor que provara d'enverinar una rosa. M'agradaria tant morir aspirant un perfum. La felicite. Eixa tendència a morir pel nas és del més delicat romanticisme. Però no és gens fàcil. Jo he llegit que de vegades Leonardo da Vinci ha fet experiments d'enverinament d'arbres. Sí, sembla que va voler enverinar els fruits d'una bresquillera per la sala. Però aquell estiu, les bresquilles van créixer més sanes i més grans que mai. Jo, en canvi, de menut, tenia una pòmera malalta al meu hort. I per reviscular-la, se'm va acudir d'injectar-li oli de fetge d'abadejo. Bueno, doncs va caure morta de repente. Els arbres tenen unes estranyes reaccions. Llàstima. Es pot trobar una cosa? Coneix vostè el llibre del doctor Ariel? No. Ah, no? Doncs és un manual fantàstic. Cada raça té les seues preferències i fatalitats. Mira, sentes? Mira. Així, a la franja del Taronger, Espanya, Grècia, Romania, domina el suïcidi per amor. Així, a la franja de la Noue, França, Alemanya, Anglaterra, el suïcidi racional i polític. I més amunt, a la franja de la Bet, Suècia, Noruega, Dinamarca. La mort voluntària es va reduint a l'hora que puja el nivell dels salaris i la democràcia. És l'Europa civilitzada. On està assenyalat el suïcidi passional? Així, mire. Mire, així a la franja vermella. Veig al marge la gràfica estadística. Índex anual de suïcidis per amor. Anglaterra, 14. França, 28. Alemanya, 41. Itàlia, 63. Espanya, 480. Estats Units, 2. Dos només? 2. Eren mexicans nacionalitzats. Què bé ha fet vostè en llegir-me aquestes dades? Eixa estadística assenyala el camí de la meua raça. Ah, m'agradaria tant morir per amor. Desgraciadament, per això, no hi ha prou amb una voluntat. Ne calen dos. M'ajudaria vostè? Amb molt de gust, senyora, però estic compromès ja. Demà mateixa m'he de suïcidar en una pianista polaca. Sempre faig tard. I quantes vegades ho he somiat? Eixes parelles de japonesos que es llancen agafades de les mans i coronades amb crisantems al cràter del Fujiyama. Una mort bellíssima! Per desgràcia, Espanya és un país arruïnat. Ja no ens queda ni tan sols un miserable volcà per aquests casos. I ara, si em fa el favor vostè d'una confidència, digue'm, per què vol morir? Desil·lusió absoluta. Aquest món de la matèria no és el meu. Odie tot allò groller. La carn, la tirania dels músculs i la sang. Podria haver nascut planta. Aigua de torrent, ànima només. Tinc llàstima d'aquest pobre cos meu que no m'ha servit
per a res, és que per a donar-me dolor. I per llàstima els socos, ha decidit vostè així alegrement. Jo no de mig, em pareix excessiu, senyora. És com diuen els alemans, tirar l'aigua de la banyera en els xiquetins. I per a què conservar el que no serveix per a res? N'està vostè segura? La meua carn no existís, només la meua ànima ha viscut. Vol dir? Em permet una senzilla experiència. Digue'm, què desitjuna vostè? I per a què vol saber-ho, això? Em diré en seguida. I ho pregues per la seva tranquil·litat. Què desitjuna vostè? Un got de llet, a vegades fruita, Dinar? quasi res. Ternera, verdura, pèsols, generalment. I més fruita, veritat? Sol sopar? Sí, el mateix. Però per a què vol saber-ho? Li diré de seguida, és per la seva tranquil·litat. Quines coses interessants recorda de la seva vida? Ha fet viatges? Pocs. He viatjat a París, a Londres i a Florència. Ha cultivat aficions artístiques? Sí, toque el piano. Ha llegit molt? Romàntics, quasi sempre. Tota l'obra de Víctor Hugo m'és familiar. Ha tingut amors? Amor, només una vegada. Jo era quasi una xiqueta. Ell era un tinent d'una nau. Ens vam conèixer i ens vam besar al pont del vaixell i se'n va anar cap a Filipines. Ja no mai més el vaig tornar a veure. Magnífic. Per tant, senyora, calculant només mitja vida i racions discretes, tenim els següents resultats. Per a fer 3 viatges curts, besar un tinent de nau, aprendre a tocar el piano i llegir l'obra completa de Víctor Hugo, ja calculat vostè per 800 decalitres de llet, 3 fanecals de pèsols, 4 vagons de fruita i 17 cabrits. El cost, senyora, és una realitat insubornable. No és possible. Aritmèticament exacte. Que horror, quina vergonya. Però no ho lamentem vostè massa. A cap i a la fi, el cos és d'origen tan diví com l'animal, i cal donar al César el que és del César. No es posi trista, reconcilies amb vostè mateix i disfrute de la vida. Vol que l'acompanya a fer una volta pel parc, que un sol és plànid. Li assegure que pot pensar de mi el que vulgui, que no seré un gran esperit. De segur que sóc una dona més bé vulgar. Però jo li assegure i li jure que no m'ha menjat ixos 17 cabrits. Doctor, traui's allí! ¡Santos años, detenga! ¡Dice, Mamoyes! ¡Dice! ¡Mamoyes! Què ha passat? ¡Duque! Què sou? Ya ha conseguido enviarle la pistola a Tenos. ¿Qué va a hacer usted? ¡Matarme! ¡Necesite matarme! ¿Pero por qué? Si no mordió, acabaré matando. O sea, no voy a matar. Pero, ¿qué hay que matar a usted? Ja he sentit la tentació una altra vegada i la sent mossegant-me ara mateix a la sang. I és horrible. Crega, és horrible. Perquè ell és bo. Ell me vol. Allibera el doctor des de malsol. Però qui és ell? És el meu germà. Tot el que jo haguera volgut ser, tot se ho han dut sense saber-ho. Primer, l'estima de ma mare. Em va llevar la intel·ligència i la salut que jo haguera volgut tindre. Ell me va llevar a mi l'única dona que m'haguera pogut fer feliç. Ell aconseguí sense esforç tot el que jo he desitjat. Ha passat sempre per damunt de mi sense adonar-se i sempre m'ha somrís. Però ell no té la culpa. Ja ho sé que no té la culpa. Ell és bo.
Allibera un doctor desde Malfoy. Yo no vull matar-lo. No vull matar-lo. Allibera. Doctor, Queria que vostè matara ningú. doctor,